Dissortadament, el doctor Santiago Riera ha tingut una lesió que encara que no és greu, li impedeix venir i llavors vostès s'hauran de conformar amb que jo llegeixi el text de la seva ponència que ens ha donat. Els homes de la Mancomunitat van dur a terme una tasca modernitzadora del país que n'estaven ben convençuts, no es podia emprendre si no es duien a terme unes polítiques científiques, tecnològiques i econòmiques ben definides des del primer moment. Sense que això exclogués la construcció d'una xarxa sanitària extensa, efectiva i de qualitat, i una altra educativa que constituís una plataforma intel·lectual sòlida que proporcionés la preparació individual imprescindible per assolir fites col·lectives més elevades, les quals redondessin a la fi en la millora intel·lectual i material de Catalunya. Aquestes idees s'inserien en el marc del noucentisme, que enfront del modernisme defensava el lema de feina ben feta i de norma, un lema que implicava en tots els camps, però especialment en el científico-tècnic, la humilitat de reconèixer un endarreriment palès i doncs la necessitat i l'urgència de posar-se al dia, és a dir, de fer un esforç titànic per poder contribuir amb modèstia naturalment al progrés que s'esdevenia en un món que en una cruïlla de la seva història triava precisament el camí de la ciència i la tècnica. Dins del programa ideari que els homes de la Lliga estaven decidits a aplicar i ocupava un lloc important la reforma universitària i la catalanització de la Universitat de Barcelona. Ben aviat s'adonaren, però, dels vicis adquirits per aquesta institució i alhora de la supeditació als poders centrals. Així és que decidiren crear-ne una de nova que s'ajustés al seu ideari abans de perdre el temps en el que era difícilment reformable, si és que ho era. En foren les ànimes impulsores Antoni Rubió i Josep Pijoan. La nova institució no era una altra que l'Institut d'Estudis Catalans. El juny del 1907, previ un dictamen elaborat per a una comissió ad hoc i l'aprovació del pressupost de 40.000 pessetes, prenien possessió els 8 membres que formarien la institució. Aquests 8 membres eren Antoni Rubió Lluc, president, Josep Puig i Cadafalch, vicepresident, Josep Pijoan i Sotera, secretari, Pere Coromines i Montanyà, tresorer, Jaume Massó i Torrents, bibliotecari, Joaquim Miret i Sants, Miquel dels Sants Oliver i Guillem de Maria de Broucà i de Montagut. El nucli de l'IEC estava format per historiadors i arqueòlegs, l'activitat professional dels quals feia referència a Catalunya. Val a dir que un dels primers temes que vam abordar va ser la creació d'una biblioteca nacional, la Biblioteca de Catalunya, tot i que no obriria les seves portes al públic fins al 1914. L'any 1911, és a dir, el mateix que comença la campanya per a Mancomunitat, hi hagué, però, canvis. Es crearen dues seccions, la de Ciències i la Filològica, que s'afegiren al grup fundador, convertit ara en secció històrica i arqueològica. Tanmateix, la que ens interessa avui és la secció de Ciències. Vista la impossibilitat de reformar i catalanitzar la universitat des de dins, els homes de la Lliga, que havien recollit el desig explícit del primer Congrés Universitari Català de 1903, esperonats per un progrés científic tècnic que Europa no es aturava, decidiren crear el 1911 la secció de Ciències de l'Institut d'Estudis Catalans. La formaven Miquel Antoni Fargas i Roca, metge que n'exercia la presidència, Esteve Terrades i Illa, enginyer i físic, vicepresident, August Pissunyer, metge, arxiver bibliotecari, Pere Coromines, provinent del nucli fundador com a tresorer, o sigui, Pere Coromines va passar de la secció històrico-arqueològica dins de l'àrea jurídica a la de Ciències. Perquè, com veuen vostès, també hi havia Eugeni d'Ors, filòsof, que ocupava la secretaria i, finalment, Josep Maria Bofill i Pitxot, metge, i Ramon Torró i Darder, fisiòleg, veterinari i filòsof, tots dos com a vocals. Per tant, la secció de Ciències, encara que predominés les ciències biològiques i físico-matemàtiques, com poden vostès veure, incloia el que avui dia diem ciències socials i la filosofia. Perquè Eugeni d'Ors no en va representava la teoria de la ciència o la teoria del coneixement i, per tant,
no n'estava aliè en aquestes preocupacions. La secció de Ciència va publicar La flora de Catalunya, de Joan Cadavall, en fascicles. El primer va aparèixer el 1916 i l'últim el 1937. I va emprendre La fauna de Catalunya, que va dirigir Josep Maria Bofill Pitxot. Però les seves aportacions més destacades foren tres: la Fundació de Societats Filials, la publicació dels arxius de l'Institut i l'organització dels cursos monogràfics dels estudis i intercanvi. Comencem pels arxius. Es tractava d'una publicació anual que intentava omplir el buit existent en l'àrea de les publicacions científiques. I publicaren els científics nostrats més destacats. Si bé, per una altra part, vista en conjunt, la publicació és en certa manera heterogènia i, per una altra, en canvi, la finalitat de divulgar seriosament la ciència es va complir amb escreix. D'altra banda, la secció de ciència es va organitzar els cursos monogràfics dels estudis i d'intercanvi amb la col·laboració del Consell de Pedagogia, creat el 1911 per la Diputació de Barcelona, amb la finalitat de fer venir a Catalunya els científics més notoris del moment per tal que els autòctons en tinguessin un profit professional que redundés en el procés de modernització com perseguia. Aquest programa formava part d'una política educativa il·lustrada que contemplava també la vinguda de les figures més senyeres d'Europa, com el sosteniment de beques als estudiants il·lustrats per anar a estudiar a l'estranger. Però veien que era més barat fer venir els savis aquí per fer cursos que l'enviament de becaris, que va ser el que va predominar en els anys previs a la creació de la Mancomunitat. Entre els visitants més rellevants cal esmentar Tullio Levi Civita, Universitat de Roma, 1921, Jacques Hadamard, Collège de France, 1921, el gran matemàtic Hermann Weyl, Escola Tècnica de Zúrich, 1920, Arnold Sommerfeld, Universitat de Múnich, Albert Einstein, 1923, entre altres. Una tercera aportació de la secció de Ciències va ser, com ja hem apuntat, la creació de societats filials. Cal dir abans que els fundadors de l'Institut d'Estudis Catalans no volien donar vida a una acadèmia convencional, sinó crear una institució més activa i viva. Així, per tal que la distinció fos explícita i evitar certes connotacions pejoratives, on va decidir emprar per designar els cinc grups de selectes especialistes el nom de secció en lloc de l'acadèmia. En realitat, l'Institut estava format per tres comissions promotores i supervisores de la recerca i de noves institucions i serveis de la Mancomunitat. El conjunt de les seccions i llurs societats filials constituiran l'Institut d'Estudis Catalans. Entre aquestes societats filials n'hi havia que ja existien i passaran a integrar-se a l'Institut, mentre que d'altres es crearan expressament per una finalitat concreta o per cobrir un camp de setés fins al moment. La Institució Catalana de Ciències Naturals, primera societat que va emprar el català en els seus butlletins, creada el 1899, va ser una societat que pertany al primer grup, com ho són així mateix el Servei del Mapa Geològic i del Mapa Geogràfic, integrades el 1915, i el Servei Meteorològic de Catalunya, 1921, els antecedents del qual cal anar a cercar en l'estació aerològica que funcionava a la plaça Urquinaona des del 1914 sota la tutela de la Diputació. El Servei Meteorològic es va ubicar a l'edifici del rellotge de l'Escola Industrial i en fou director Eduard Fonseré. A partir de 1922 va emprendre la tasca de la previsió del temps i cinc anys més tard la difonia per Ràdio Barcelona. Entre les societats filials creades ad hoc per la secció de Ciències de l'Institut trobem la Societat Catalana de Biologia, 1912, i la de Filosofia, 1923, i també la de Ciències Físiques, Químiques i Matemàtiques, en un període posterior al 1932. Ara s'interessa, però, dir alguna cosa de la primera. La Societat de Biologia, una de les més importants de la secció de Ciències, va fer la primera reunió al laboratori municipal que dirigia Ramon Turró. En foren president i secretari, respectivament, August Pisunyer i Jesús Bellido i Golferix. La societat aplegava, a més dels dos esmentats, Jaume Bofill i Pitxot, Josep Dardell i Rosés, Lluís Saller i Sant Pere, que hem vist amb el servei antituberculós abans, Pere González i Joan, entre altres. Entre els metges agregats trobem Rossend Carrasco i Formiguera,
Leandro Cervera i Astor i Tomàs Eix. I entre els corresponents som els de la talla de Juan Negrín, Gregorio Marañón i Gonzalo Ramón Lafora. L'activitat de la societat és posada a manifest a través dels treballs de la Societat de Biologia, que constitueix un esforç continuat de vàlua constatada. Val a dir que la secció de ciències de l'Institut es va fer càrrec de les publicacions de la Societat de Biologia en el ben entès que si havia el domicili oficial de l'Institut, la majoria de reunions de la societat filial es feien al laboratori de fisiologia de la Facultat de Medicina, que regia August Pissonyer, o al laboratori municipal d'Entorró. L'escola industrial. Va ser el Foment del Treball Nacional que a partir de 1901 va impulsar la proposta d'una escola industrial a Barcelona. L'origen cal cercar-lo en la necessitat d'omplir el buit existent de tècnics de grau mitjà, contramestres, caps de taller, obrers especialitzats i també directors de fàbrica. I d'adjuntar tots els graus tècnics, inclòs el superior, en un complex o recinte com altres països, França o Alemanya, ja havien fet. S'insistia també, per tal de tirar endavant la industrialització, en què feien falta persones aptes i hàbils per cada especialitat tècnica, setants de coneixements com els que ja posseia l'enginyer industrial, que constituïa el grau superior, però amb els suficients per especialitzar-se en una branca industrial determinada. El pressupost inicial de l'escola industrial s'avaluava entre adquisició de terrenys, construcció d'edificis, material d'ensenyament, capital circulant, amb 2.750.000 pessetes de l'època. Es va calcular que pel manteniment caldria 460.000 pessetes, de les quals se'n podrien recaptar 310.000 a forma de matrícules i d'ajuts. Així és que feia falta una subvenció de 150.000 pessetes. L'Estat va mirar cap a un altre cantó, però la Diputació i l'Ajuntament de Barcelona se'n feien càrrec. I aquí hi ha un tema que comentàvem, diríem, fora dels micròfons, que es diu, a l'esbarjo, no? I és que moltes de les activitats de la Mancomunitat tenen com a soci l'Ajuntament de Barcelona. Primer de la Diputació i després de la Mancomunitat. L'Ajuntament de Barcelona és financerament i en molts aspectes un suport imprescindible de la Mancomunitat. És a dir, la Mancomunitat, per entendre's, no hauria existit sense una metròpoli com Barcelona, amb la base fiscal corresponent i amb la potència política i cultural que demostrava. De fet, però, hi va haver un recàrrec del 7% sobre la contribució industrial catalana, el qual es va dedicar a redonir els comptes i, doncs, a fer possible l'escola industrial, coneguda també com a Universitat Industrial o Universitat Nova o Universitat Tècnica. Lo de Nova era polèmic perquè, clar, volia, enfrontava implícitament amb la Universitat Vella, és a dir, la de la plaça Universitat. Tanmateix, hi va haver uns anys en què el projecte es va adormir. Foren els transcorreguts entre el 2004 i el 2009. Durant aquests 5 anys, dos fets però esdevingueren crucials pel futur. El primer va ser la compra de Can Batlló al carrer Urgell i el segon la presa de possessió com a president de la Diputació de Barcelona de Prat de la Riba. La compra de Can Batlló s'esdevingué el 1906 i els patrons, donada la migrada participació de l'Estat i malgrat que la Diputació de Barcelona va augmentar la seva participació inicial, els patrons, dèiem, hagueren d'avançar els diners de la compra. Al mateix temps decidiren adaptar l'edifici Fabril, construït per Rafael Gustavino e inaugurat el 1870, a les finalitats docents de l'escola industrial, la qual cosa va representar que tan sols s'haguessin de realitzar les obres estrictament imprescindibles. Val a dir que l'extensió de la finca era de 69.200 metres quadrats i el preu fou de 2.350.000 pessetes. L'altre fet crucial fou, tal com hem dit, la presidència de la Diputació de Barcelona en mans de Prat de la Riba, ja que aquest nomenament va representar la implicació de la Diputació primer i de la Mancomunitat després en el projecte somiat i finalment realitzat. La Diputació de Barcelona va emetre el 1909 un emprèstic de 5 milions de pessetes, de les quals 500.000 eren destinades a l'escola industrial. Els dos primers centres que veien la llum del dia foren el Laboratori General d'Investigacions i Assaigs, el 1908,
i la primera escola tècnica, que va ser la d'indústries tèxtils. Res d'estrany en un país en què el sector tèxtil havia estat pioner en el procés industrialitzador. De l'èxit d'aquesta escola en dona fe el nombre d'alumnes en constant augment. Passaren de 33 al curs 1913-14 a 112 al curs 1922-23. El 1910 s'hi afegia el Laboratori d'Estudis de Química, amb una orientació eminentment pràctica, dirigit inicialment per Antoni Ferran, catedràtic de l'Escola d'Enginyers Industrials de Barcelona, i per farmacèutic i químic Josep Agell, en qui recaurà la direcció no compartida i a qui s'encarregarà la direcció de l'Escola de Directors d'Indústries Químiques més endavant. Aquest laboratori es va equipar inicialment amb el laboratori ubicat a la Gran Via de les Corts Catalanes que la Diputació va comprar a un particular, Jordi Klein. El Laboratori General d'Investigació i Assaig tenia una gran importància. Garantia la qualitat de les primeres matèries als fabricants i donava una garantia als productes acabats. O sigui, és el precursor de l'actual Laboratori d'Assaig que hi ha a Bellaterra, i depenent de la Generalitat. L'Escola d'Agricultura, amb l'antecedent de la Granja Experimental, fou ubicada en un nou edifici. La Granja Experimental era a la Diagonal, a prop de l'actual plaça Macià. Fou ubicada en un nou edifici amb els camps corresponents d'experimentació i es va inaugurar el 1912. És l'actual Col·legi Major Ramon Llull i tots els edificis que hi ha al davant eren camps amb fruiters i el camp de futbol era doncs, d'hortalisses i altres plantacions. L'organització va correspondre a Manuel Reventós i fou continuada per Josep Maria Baig i Carles Pissunyer. S'impartien dos nivells, el corresponent a tècnica agrícola, com s'ha dit abans, els estudis duraven 2 anys, i el corresponent a enginyer agrícola, que s'estenia durant 5 anys. El 1913 prenia cos la que havia de ser una de les realitzacions més regides de la Mancomunitat. Ens referim a l'Escola del Treball. La nova escola naixia substituint la d'Arts i Oficis per tal d'adequar-la a les necessitats del moment. Hi havia una gran necessitat d'obrers qualificats. Moment d'expansió industrial, moment d'innovació, és el moment de l'electrificació econòmicament, industrialment del país, etc. El primer director fou Paulí Castells, que també ho havia estat de l'Escola d'Arts i Oficis, el qual fou substituït per l'empresari Josep Albert Barret el 1918, amb 2 enginyers industrials. Barret, però, que era directiu de la patronal metal·lúrgica, fou assassinat el mateix 1918 dins el context del pistolerisme que va acampar pels carrers de Barcelona aquests anys. I per major dramatisme el van assassinar quan baixava del tramvia i anava a classe, anava a l'Escola del Treball, per tant al carrer Urgell. El carrer Urgell i aquell és Còrsega. No? El succeí Ferran Tarragó, però aviat se'n va fer càrrec de la direcció Rafael Campalans, qui va tenir al seu costat com a secretari el després famós geògraf Pau Vila i Dinerès. Fou amb ells que el centre va assolir el nivell de centre modèlic que duraria fins a l'adveniment de la dictadura de Primo de Rivera. S'hi contemplaven les especialitats de manyans de màquines, modelistes i fonedors, electricistes, calderers i especialistes en màquines de vapor, automobilistes, tècnics tèxtils i químics, tècnics tèxtils i químics, fusters i capatassos d'obres. Els estudis duraven 3 anys i els tallers estaven molt ben proveïts i organitzats. Era una escola vespertina per joves obrers. Val a dir que tant pel que fa a l'estructura com al contingut dels coneixements que s'impartien, la norma constant va ser la superació. D'altra banda, tant Rafael Campalans com Pau Vila tenien molt clar que de l'escola havien de sortir graus especialitzats tècnicament que s'inseririen en el món laboral com a professionals, però també com a ciutadans. D'aquesta consideració naixeren algunes decisions que complementarien la formació tècnica, com, per exemple,
els viatges de final d'estudis, a partir de 1921, les beques per continuar estudiant a l'escola industrial, altres temes i els cursos i les conferències de caire eminentment cultural a càrrec de personalitats reconegudes. La biblioteca, excel·lent, funcionava amb efectivitat a partir de 1918. I ara, quan se la visita, un té l'emoció de veure el mateix mobiliari, un mobiliari de qualitat, i clar, hi ha ordinadors, coses que no hi existien, però hi ha el mateix ambient, el qual indica la modernitat en el moment de la seva creació. N'és una prova el fet que s'hi consultaven gairebé 20.000 llibres per any i se'n prestaven 3.000 també anualment. A l'Escola del Treball, el problema de les dues cultures que plantejaria més endavant Shaw no tan sols ja s'havia considerat seriosament, sinó que s'havia intentat combatre. El 1913 s'ampliaran els estudis tèxtils amb dues escoles més, la de blanquets, tintoreria, estampació, una, i a prestos, i la de doberia. Mentrestant, s'estaven fent els passos per incorporar l'Escola d'Enginyers Industrials al nou complex de l'Escola Industrial. Però una sèrie d'entrebancs, malentesos, resistències corporativistes i adequacions financeres ho impediren. Van ser els casos de l'Escola d'Arquitectura, l'Escola de Belles Arts de Llotja i l'Escola Nàutica, i també de l'Escola d'Enginyers Industrials. Aquests contratemps van decidir els homes de la Mancomunitat a prendre una solució radical. La postura de Prat i de Puig i Cadafal, que era que la Diputació havia mantingut aquestes escoles des de la seva fundació en el segle XIX i no les dirigia, ni les controlava, ni intervenia en el nomenament de professorat. Si s'incorporava en el complex de la Universitat Industrial, això havia de canviar. Aquests contratemps van decidir els homes de la Mancomunitat a prendre una solució radical i el 1917 i el 19 crearen successivament les escoles de directors d'indústries elèctriques, la de directors industrials d'indústries mecàniques, el 19, les quals conjuntament constituiran l'Institut d'Electricitat i Mecànica Aplicades. Entretant, les altres escoles, aquestes que hem dit abans, optaren per passar a dependre directament de l'Estat i ser mantingudes només que per l'Estat. Els estudis donaven 4 cursos més un ingrés preparatori. El director, proposat per Rafael Campalans i acceptat per Puig i Cadafal, va ser Esteve Terrades, que hem vist abans com a membre de l'Institut i catedràtic de la Universitat. Un físic enginyer de gran prestigi, involucrat ja en el projecte i la realització del qual coneixem com a Escola Industrial. D'altra banda, a més d'avaluar la mecànica com a matèria tècnica per excel·lència, hom atenia a donar un caire científic o pràctic a l'electricitat que aleshores tot just es presentava com una branca del saber tècnic d'interès creixent i amb possibilitats il·limitades. Cal afegir que Esteve era el director de la xarxa telefònica, aquesta que la Mancomunitat estava creant. O sigui, aquest home no devia fer festa el diumenge. El 1916 es va crear l'Escola de Directors d'Indústries Químiques, en reconeixement a l'auge de la química, a l'etapa que avui coneixem com la Segona Revolució Industrial, que oferia novetats pedagògiques tals com les 6 hores diàries obligatòries de laboratori, així com l'obligació d'assistir a un mínim de cursets o conferències sobre higiene industrial, economia i direcció i gestió d'empreses. Cal afegir que, esclar, ja han vist vostè l'interès per la preparació de tècnics en electricitat i en aparells elèctrics. Aquesta és l'època de la substitució progressiva de la màquina de vapor a la indústria catalana per l'electricitat, pel motor elèctric, però era una gran innovació en aquella època. Llavors la Mancomunitat volia respondre a aquesta demanda dels industrials, de la indústria catalana. Bé, a l'Escola de Directors d'Indústries Químiques es dedicava una sessió setmanal a la història de la ciència i es confegien resums de textos que tractaven de temes químics els quals es discutien col·lectivament. A la revàlida calia projectar una indústria química i demostrar que s'entenia un text escrit en alemany o anglès. Fou encertada la política comuna i estesa a l'Escola Industrial que Agell també va practicar.
d'invitar personalitats del RAM per tal que exercissin directament el seu mestratge. Entre ells, Jean Perrin, Paul Sabatier, Premi Nobel de Química de 1912, el professor Gregorio Roccasolano, el químic alemany Otzwald, fill, i el català Enric Moles i Ormella. De fet, les escoles de directors d'indústries constituïen una resposta a la negativa de l'Escola d'Enginyers Industrial a integrar-se al projecte de la Mancomunitat. D'aquesta manera naixia la figura del director d'indústria. Pensin que, esclar, ja tenien empaquetades les màquines de l'Escola d'Enginyers, que era a dins del claustre de la universitat, de la plaça de la universitat, i diu, ep, desempaqueteu, perquè no ens anem a l'edifici del rellotge. O sigui, que a l'edifici del rellotge hi van més tard, l'Escola d'Enginyers. D'aquesta manera naixia la figura del director d'indústria, no tan teòric com l'enginyer industrial, però possiblement en una formació tècnica i pràctica més equilibrada, fet que convertia en una bauma necessària amb la jerarquia tècnica establerta en el món industrial que abastava des de l'obrer especialitzat a l'enginyer industrial. Els directors d'indústria foren cobejats pels empresaris, fins i tot quan les respectives escoles ja no existien. I la Mancomunitat posava l'accent en la cotització social dels títols que donava, no, com hem vist abans amb l'Escola d'Agricultura, no a la formació de tècnics homologats oficialment per l'Estat, com el d'enginyer industrial. I, evidentment, dona la sensació que, vista la demanda dels empresaris, estava guanyant la batalla. El Laboratori General d'Assaig i Condicionament. El 1921 va començar a prendre forma el nou Laboratori d'Assaig i Condicionament, que responia a la necessitat de garantir la qualitat dels materials emprats en la indústria, la precisió dels instruments i els drets d'usuaris en un món quan més va, més tecnificat. Va formar part de l'Institut d'Electricitat i Mecànica Aplicades i va absorbir el material del Laboratori General d'Investigacions i Assaig de 1908, creat per l'Ajuntament, que havia estat el primer centre ubicat al recinte de Can Batlló. Actuava també com a àrbitre en els litigis que se suscitaven. Constava de 5 seccions: els laboratoris de l'Institut d'Electricitat i Mecànica Aplicades, el de l'Institut de Química Aplicada, els laboratoris del Servei Tècnic d'Agricultura i els laboratoris de Doveria, així com els de laboratoris tèxtils. Altres escoles. Tot i no ser escoles de caire tècnic, cal esmentar l'Escola dels Estudis Comercials. No hi havia facultat d'Econòmiques a la universitat aquesta escola feia la suplència, per dir-ho d'alguna manera, o era un antecessor, que es crea el 1918, en la qual col·laboraren Pere Coromines, Manuel Reventós, pare de Joan Reventós, i Josep Maria Tallada, entre altres. Hi havia, a més, l'Institut d'Orientació Professional, el primer que hi va haver a Espanya, dirigit pel belga George Dushaubers, i l'Escola de Funcionaris de l'Administració Local, un ens que avui es considera que forma part de l'estructura de l'Estat, d'altra banda necessari en tots els sectors i àmbits administratius, inclosos els de la universitat i l'escola industrial. D'aquesta escola ja se n'ha parlat, que es va parlar del municipalisme de la Mancomunitat. L'obra tècnica, carreteres, ferrocarrils secundaris i telèfons. Carreteres. A partir de l'aprovació del Pla Estatal de Carreteres de 1860 i de la Llei de Diputacions Provincials de 1862, es distingien tres tipus de carreteres. Les que constituïen la xarxa bàsica, a càrrec de l'Estat, les carreteres provincials, potestat de les diputacions, i els camins veïnals que comunicaven els pobles amb les vies de comunicació principals o entre si. El Pla de 1878, obra de l'enginyer Melcior Palau, que contemplava la creació de més de 1.000 quilòmetres de carreteres, marcà un punt d'inflexió i fou un dels punts de partida de la futura actuació de la Mancomunitat en el CAP que ens ocupa. De fet, Palau concedí una importància rellevant a les carreteres secundàries, o sigui, provincials i veïnals, que no arribaven les veïnals a carretera pròpiament dita, però que eren, evidentment, un progrés immens, encara que fossin d'un paviment molt elemental respecte als,
els viaranys per on no es podia passar més que una cavalleria amb alforges, que era com molts pobles de Catalunya estaven comunicats de manera absolutament precària. O sigui, donar un paper rellevant a les carreteres secundàries perquè són les que permeten el comerç intern del país, desenvolupat aleshores, i oblidem, amb el carro. Posteriorment, el també enginyer Victorià Felip incidí en la planificació viària de Palau, però afegint-hi la xarxa ferroviària secundària, és a dir, el que es deia popularment els carrilets, i les obres hidràuliques, aspectes que la Mancomunitat també va fer seus. Val a dir que amb aquests antecedents la Mancomunitat va llançar-se febrilment a la construcció de carreteres comarcals i camins veïnals, així com a la construcció de la xarxa secundària de ferrocarrils. Tanmateix, els resultats foren diferents. Comencem per la xarxa viària. D'antuvi, cal remarcar que el moment en què Prat de la Riba arriba a la presidència de la Diputació de Barcelona el 1907, apareix un nou factor que cal considerar: l'aparició del cotxe, de l'automòbil. No passen debades, la hispano-suïssa s'havia instal·lat a Barcelona el 1904, és a dir, que la indústria automobilística en aquell moment era present d'una manera avantguardista en el complex industrial català. Entre 1907 i 1914, el cotxe va proliferar de manera que, en crear-se la Mancomunitat el 1914, ja n'hi havia a tot Espanya més de 10.000. I el que és més important, es tractaven d'un fenomen sense aturador. És obvi que una i tal circumstància incidís també en el projecte viari mancomunal. Com que les xifres parlen amb claretat, intentarem concentrar en un quadre els resultats d'aquests senyals i circumstàncies, d'altra banda inseparables del procés industrialitzador esdevingut a Catalunya a començaments del segle XX, o reindustrialitzador, conegut com la segona fase de la industrialització. El 1907, la xarxa viària en quilòmetres era, en quant a carreteres estatals, 3.143. I el 1925 havia passat a 4.506. Les carreteres de segona, les provincials, tenien el 1907 785 quilòmetres i el 1925 ocupaven 848 quilòmetres. Els camins veïnals, el 1917, donar una xifra diferent, hem de partir del 17, que és quan comencen els concursos estatals per subvencionar camins veïnals, tenien una longitud total de 1.030 quilòmetres i el 1925 tenien una longitud de 1.268 quilòmetres. Total, passaren en total, totes les tres categories, de 3.928 quilòmetres el 1907 a 6.662 el 1925. Podem copsar que l'esforç de la Mancomunitat es va concentrar en les carreteres veïnals. Val a dir que l'ens mancomunitari va concórrer als concursos estatals de subvencions per camins veïnals i ponts econòmics, en el benentès que l'aportació fiscal catalana a l'erari espanyol sempre era superior a la inversió estatal a Catalunya. Pel que fa als camins veïnals, es pot assegurar que la Mancomunitat va rebre ultra un 25% del cost de l'obra per part dels municipis afectats, un 60% del cost de les obres per part de l'Estat. I aquí hi ha un aspecte molt important. Hi havia carreteres provincials i camins veïnals que no tenien, diríem, solvència local per guanyar els concursos estatals. Però la Mancomunitat els avalava i a sobre els presentava jerarquitzats, amb el qual, en definitiva, establia una ordenació clarament beneficiosa. Si bé la Mancomunitat va patir del fet que inicialment un 46,6% dels municipis catalans estaven incomunicats, no obstant això, al llarg de la seva curta vida, va restar convençuda que la creació dels camins veïnals, que eren ben poc diferents dels provincials, no tan sols trencarien el nefast aïllament, sinó que amb la comunicació impulsarien el comerç i, doncs, l'economia globalment.
Cal recordar que a les obres de construcció s'han d'afegir les despeses de conservació de la totalitat de la xarxa viària, que van resultar molt més grans que els que inicialment s'havien pensat. Perquè, és clar, ara camions, autobusos i automòbils desgastaven molt més aquestes fràgils carreteres que abans resistien els carros molt millor. Per tant, hi havia una despesa de, per altra banda, doncs ja eren inacceptables els guals que travessaven rieres, que de vegades quedaven impracticables i s'havien de fer molt més ponts. Tot això, naturalment, va restar recursos a l'ambició de Prat de la Riba de fer una xarxa de carrilets, de ferrocarrils secundaris. Per tal de contrarrestar el dèficit en Catalunya de línies fèrries a l'inici de la centúria i el seu caràcter radial centrat a Barcelona, coincidint amb la presidència de Prat de la Riba, la Diputació de Barcelona primer i en part de la Mancomunitat després, hi va haver una activitat remarcable en la construcció de ferrocarrils secundaris sota l'imperatiu lògic que si la unitat econòmica és la regió, la xarxa ferroviària ha de ser regional i no provincial. Prat havia vist en la seva convalescència al sud de França, abans de ser diputat provincial i president, havia vist aquests carrilets dels departaments francesos. I, en fi, els tenia com a model. Evidentment que a Catalunya existien alguns pocs. Hi havia els carrilets aquests de Sant Feliu, de Guíxols a Girona, d'Olot a Girona, de Palamós a Girona, i hi havia doncs, el carrilet cada dia més obsolet ja en aquella època de Manresa a l'Alt Llobregat, a la Pobla, fins a la Pobla de Lillet, però tot això era insuficient. Això cal afegir una empresa privada importantíssima. L'ampliació dels ferrocarrils Barcelona-Sarrià fins a Sabadell i Terrassa, amb aquesta idea de Pearson, tant del gran empresari i enginyer Pearson, cardenc, que s'ampliessin amb una amplada, perquè els trens de Sarrià tenen una amplada europea, no la bestiesa aquesta de l'amplada diferent dels ferrocarrils europeus que ens ha fet tan mal a Espanya i a Catalunya, no? I que aquesta via arribés a França, no? No arribarà mai a França, però en fi, aquest home tenia una visió molt gran, igual que tenia la idea de que, de la mateixa manera que de Nova York o de les grans ciutats nord-americanes, no? Els oficinistes, els executius, anaven a viure, vivien, diríem, a les afores i arribaven en tren fins al centre, doncs la floresta es va fundar amb el nom de la floresta Pearson. O sigui, que era la idea aquesta de viure en una torreta, diríem, i anar a treballar a Barcelona cada dia. Era una idea que ell portava d'Amèrica. Abans de la Primera Guerra Mundial s'acabava el ferrocarril que unia Girona amb Olot. Entre 1912, però era una empresa privada, entre 1912 i 24 es construïa el de Barcelona a Manresa per Martorell. Mentrestant, s'electrificava la línia que unia la capital catalana amb Terrassa i Sabadell pels túnels de Vallvidrera. El 1921 finien els treballs de la línia Girona-Palamós i 3 anys després la que unia Guardiola amb Pobla de Lillet. D'altra banda, l'Estat hagué d'enllestir la Ripoll-Puigcerdà, que el tren no arriba a Puigcerdà des de Ripoll fins al 1922, i fa la de Lleida a Balaguer al 1924 a l'Estat. Tot i així, pels homes de la Mancomunitat es feia palesa la insuficiència de la comunicació ferroviària a Catalunya, la qual va constituir una preocupació especial, de tal manera que des del bon començament centraran llur atenció i els esforços en els ferrocarrils secundaris. N'és una prova que el primer milió de pessetes destinats als ferrocarrils per la Mancomunitat de Catalunya fou dedicat a estudis i projectes per tal de confegir un pla satisfactori i efectiu. Les quatre línies escollides per començar foren les de Reus, Mont-roig, Balaguer i l'altra, Barreguer, Tàrrega, Tarragona, Cervera, Pons i Lleida, Fraga, que sumaven un total de 230 quilòmetres, amb un pressupost de 14.100.000 pessetes.
Això volia trencar la construcció radial cap a Barcelona i crear un eix, diríem, vertical. El juny de 1920, la Mancomunitat presentà el projecte al Ministeri de Foment, però els entrebancs, retards i, en definitiva, la falta de voluntat política per part del govern de Madrid van empalmar en la dictadura de Primo de Rivera. En definitiva, els ferrocarrils secundaris mancomunitaris foren un projecte frustrat. La xarxa telefònica. Va ser en aquest sector que la Mancomunitat va desenvolupar un protagonisme més reeixit. De fet, va saber aprofitar el fet que l'Estat li concedís la construcció i l'explotació del servei telefònic a Catalunya. Aquesta concessió no podia obviar, però, que a l'Estat hi havia 89 concessions a empreses privades, entre les quals la companyia peninsular de telèfons, la qual, ultra ser la més important, controlava Barcelona. El punt de partida de la tasca de la Mancomunitat estava decidida, el punt de partida de la tasca que la Mancomunitat estava decidida a dur fins al final era certament decebedor. Dels 1.087 municipis catalans, tan sols 38 tenien telèfon. I, a més, la Guerra Mundial, iniciada el 1914, va representar la quasi impossibilitat de disposar del fil de coure necessari i, per aquest motiu, s'hagué d'emprar fil de ferro, amb tots els inconvenients tècnics que això comportava. Però és una mostra de voluntarisme, no? Començarem encara que sigui amb mal material. No esperarem a que acabi la guerra, que no sabem quan acabarà. Val a dir que la posterior substitució fou laboriosa i costosa, de tal manera que el 1925, de 6.000 quilòmetres de línia, tan sols menys de la meitat eren de fil de coure. I això va servir per devaluar el cost, el preu dels telèfons de la Mancomunitat quan se'n feu càrrec per monopoli estatal la telefònica. La direcció del servei va córrer a càrrec de l'enginyer Esteve Terrades amb l'ajut de l'oficial del cos de telègrafs, Modest Nieto. D'altra banda, la Mancomunitat va ensopegar amb la manca de col·laboració de molts municipis que consideraven innecessari el telèfon, si és que havien d'invertir diners, que havien d'ajudar a la construcció de la línia. Ultra el rebuig a la novetat freqüent en els processos modernitzadors, en especial si la modernització inclou elements tecnològics. O sigui, que ho veien com un luxe inútil, encara que després van comprovar que, evidentment, si havien de fer una comunicació i s'havien de desplaçar en matxo fins al poble on havien d'anar o a la fira que havien d'anar, i això ho podien fer per telèfon, estalviarien molts diners. Van haver sabotatges, pocs, però van haver, eh? I robatoris de pals, de telèfons i de cable. Per tal de resoldre aquest inconvenient, on va arribar un acord? Els ajuntaments rebrien una part dels ingressos dels locutoris sempre que fessin càrrec del lloguer del local i de la remuneració del personal, així com de la llum. Tot això, tal com ja hem dit, en un context financer en què l'Estat havia tancat la caixa per al nou ens català. També cal dir que així i tot, és a dir, amb dificultats pecuniàries òbvies, on va comprar algunes xarxes que caducaren en quant a la seva concessió estatal. Breu, el 1923 la Mancomunitat de Catalunya havia proveït de telèfon a 410 municipis i havia construït 5.950 quilòmetres de línia. Els abonats havien passat de 370 el 1916 a 2.760 el 1923. I a Balaguer s'havia instal·lat la primera central automàtica de l'Estat, perquè abans eren aquelles fotografies de les telefonistes amb aquelles clavijes, vull dir, ara li poso, no? És la primera central automàtica de l'Estat que podia donar servei a un miler d'abonats. Barcelona era, però, la cirereta del pastís, puix proporcionava a la companyia peninsular un benefici anual d'1.600.000 pessetes. Com que la concessió estava estatal, la concessió per part de l'Estat d'aquesta companyia dels telèfons de Barcelona, caducava el 1921,
A mesura que s'acostava la data, el servei de la companyia era més deficient. No es feien reparacions i la concessió de noves línies a nous usuaris es va alentir. S'havia de fer cua. Per la seva part, la Mancomunitat va demanar a l'Estat, el 14 de desembre de 1921, que a mesura que acabessin els contractes amb les companyies que es repartien el servei telefònic a Catalunya, reservessin el servei que l'ENS català estava consolidant. Això significava que els dèficits a les comarques allunyades serien compensats pels beneficis a Barcelona, encara que s'haurien de fer moltes obres de reparació i actualització en la transició. Tanmateix, l'Estat no tan sols no va contestar, sinó que s'apoderà del servei de la plaça de Barcelona, quelcom que va representar un cop més molt fort per les esperances mancomunitàries. Va ser un plet i va ser una escandalera. I això tenia la gravetat de que la Mancomunitat no ho aconseguia, malgrat que Cambó era ministre a Madrid, ministre d'Hisenda d'un govern de coalició presidit per Antoni Maura. El 25 d'agost de 1924, ja en plena dictadura de Primo de Rivera, la nova Companyia Telefònica Nacional d'Espanya, tot just creada, depenent de la nord-americana ITT, rebia per part de l'Estat la concessió de la xarxa telefònica estatal. El preu de venda obligada fou, després d'un procés laboriós, de 4.621.926 pessetes que es repartien proporcionalment a les aportacions efectuades entre les quatre diputacions catalanes. I aquí cal dir que Esteve va canviar de bàndol, es va convertir en director de la Telefònica i per tant va haver de valorar què se li havia de pagar a la Mancomunitat i va dir, atenció, que van utilitzar ferro en comptes de coure durant uns anys, per tant va tirar el preu a la baixa i que va jugar en camp contrari. Val a dir que la Companyia Telefònica Nacional Espanyola va nomenar director tècnic a Esteve Terrades i és també com ho va fer també com ho va fer mentre va ocupar el mateix càrrec el servei de telèfons de la Mancomunitat, o sigui que el van fitxar a partir, diríem, de com havia jugat a la Mancomunitat. No obstant, si bé la decisió de Terrades té una explicació clara, pues la Mancomunitat de Catalunya estava sentenciada des del cop de Primo de Rivera el 23, tant alguns companys d'aleshores com qualques comentaristes o historiadors posteriors li van retreure haver abandonat el vaixell precisament quan s'enfonsava. S'havia fet molt per aconseguir el desig de Prat de la Riba, que tots els pobles tinguessin la seva escola, la seva biblioteca, el seu telèfon i la seva carretera. I s'havia encarrilat el camí que manava no pas a tenir una diputació més gran, sinó aconseguir per Catalunya un cos d'estat. L'esforç va durar poc, però va constituir una tentativa que marcaria la Catalunya contemporània. Tanmateix, el 25, amb la dictadura en auge, la Mancomunitat passava a la història. Caldria tornar a començar, sí, però ara seria amb un antecedent i amb un model.